Hola, bon dia, jo som en Yacine i aquests són els meus companys Abdelak, Suleiman i Salma i avui farem la tarta de New York Cheesecake. Espero que vos hagi agradat. Vinga, comencem a fer feina. El nostre cheesecake ens ha d'haver les mans. El cheesecake necessita molt d'ingredients. Aquests ingredients són de base 100 grams de galletes triturades, 45 grams de sucre moreno, 120 grams d'avena, 120 grams de mantega sense sal. I per la crema necessitarà 900 grams de crema de formatge, 200 mil·lílitres de iogurt grego natural, 250 grams de sucre, 3 ous, suc de mitja llimona, 45 grams de farina, aproximat 3 cullerades soperes i essència de vainilla. És el sucre moreno i l'avena i el triturant. La mantega i l'hem afegit a les galletes i ara la mesclem fins tenir una massa. Ara hem escampat la massa ben fort i ara la durem a la gelera, un parell de minuts. Un bol, posem la crema de formatge, el sucre, els iogurts, el suc de llimona, farina, i un poc d'essència de vainilla. I ho mesclem tot amb una cullera de fusta. Els sals un per un, és molt important. I mesclem amb una cullera de fusta. La crema feta, anem a la nevera i la càmera. Ara agafam la nostra tarta a dins el forn a 200 graus durant 15 o 20 minuts. Aquests 20 minuts reduirem el forn fins a 90 graus.
Mitja hora més. Estat aquests 30 minuts, tancarem el forn. Posarem la tarta i després deixem el forn que se refredi. Quan se refredi el forn, durem la tarta a la geladera. 8 hores a la nevera, ara només ens falta l'hem decorada i ara només ens falta menjar-los. Espero que us hagi agradat. Bon prop!